El magistrat del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, José Flors, ha decidit mantindre la tramitació del procediment que segueix contra Francisco Camps, Ricardo Costa, Víctor Campos i Rafael Betoret en apreciar indicis racionals de cohecho. Esta resolució del jutge instructor es recorrerà en apel·lació davant la Sala del Civil i el Penal del Tribunal Superior de Justícia. Les parts, que encara no han sigut informades d'esta resolució, hauran de comparèixer davant el jutge el dia 15 de juliol. La Direcció Nacional del PP ha reiterat el seu total suport a Francisco Camps. Vamos a seguir defendiendo la presunción de inocencia del presidente de la Comunidad Valenciana. Vamos a seguir defendiendo la presunción de inocencia del presidente de la Comunidad Valenciana. Vamos a seguir apoyando al presidente de la Comunidad Valenciana y vamos a seguir confiando en la justicia y defendiendo la presunción de inocencia de Francisco Camps. La defensa de Francisco Camps recorrerà la resolució feta pública avui pel magistrat del Tribunal Superior de Justícia i demanarà l'arxiu de la causa. Avui, el jutge ha decidit continuar la instrucció del cas que afecta els aforats valencians en apreciar indicis racionals de cohecho entre els imputats, però sense obrir ni procediment abreviat ni juí oral. El 90% de les acusacions formulades pel jutge Garzón relatives a aquest cas s'han descartat i també qualsevol irregularitat de l'administració. El magistrat del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, José Flors, manté la tramitació de la causa que segueix contra Francisco Camps, Ricardo Costa, Víctor Campos i Rafael Betoret en apreciar indicis en esta fase del procediment. De moment, no s'ha obert juí oral i continua la instrucció del cas. Me han escuchado en las últimas semanas muchas veces decir que es el momento de los jueces y que por tanto le tocaba a los jueces decidir. La Direcció Nacional del PP ha reiterat el seu suport a Francisco Camps. Vamos a seguir apoyando al presidente de la Comunidad Valenciana y vamos a seguir confiando en la justicia y defendiendo la presunción de inocencia de Francisco Camps. La defensa de Francisco Camps recorrerà esta resolució del jutge instructor i demanarà l'arxiu de la causa perquè considera que les acusacions són falses.